Et faria res donar-me un cop de mà demà a l'Abacabo? Però què et passa, maco? Kyosuke, ho deixo a les teves mans. La Yukawa em va demanar que l'ajudés per fer aquests bombons. Has menjat xocolata? Ai! Hikaru! Normalment m'asseuria seient al costat i tu faries lliscar el teu cotxe a través de la preciosa nit. La teva trucada anul·la la nostra cita d'avui, fa que cregui que tu m'estàs enganyant. I faig veure que me n'adono, però estic plena de dubtes i només aconsegueixo que t'allunyis més. Jo sóc l'actriu que hi ha dins el mirall. Sé que l'orgull no em deixa parlar. Tan sols voldria que sabessis que et duc al cor. T'estimo molt. Jo sóc l'actriu que hi ha dins el mirall. Et perdo i no em puc resignar. És teu el meu amor, m'has trencat el cor. Jo sóc l'actriu que hi ha dins el mirall. Tant de bo ara pogués plorar més. Tan sols voldria que sabessis que et duc al cor. T'estimo molt. Jo sóc l'actriu que hi ha dins el mirall. I sé que sóc la culpable de tot. Ja no puc tornar, m'has trencat el cor. Imagure Orange Road. Quin gust té l'amor? El Sant Valentí desastrós d'en Kyosuke. Demà? Sí, em podries donar un cop de mà a l'Abacabo? Oh, i tant que sí. Però és Sant Valentí, potser has fet plans. No, què dius, i ara? Que bé. Doncs per agrair-te que m'ajudaràs. Per agrair-m'ho? Et deixo la bufanda fins demà. Què? Adéu. No sé per què m'ho sembla, però em fa l'efecte que aquest Sant Valentí serà força especial. Què? Ja has acabat de muntar la nata? Hauries de deixar de fer bombons per compromís. Ets de massa bona pasta. Si ho faig de gust, a mi qualsevol excusa m'està bé per poder cuinar. Para, Kazuya! Espera un moment! Prou, Kazuya! Vinga, home, no em facis perdre el temps! Kazuya, vine aquí! Al final em farà acabar la paciència. Vine aquí! Para aquí! Ja n'hi ha prou! No em podràs agafar tan fàcilment! Ja n'hi ha prou. Mira que m'empiparé de debò. Kazuya! Ostres, tu, ves per on? Ara tens una càries, eh? Això et passa per menjar massa dolços i no rentar-te les dents. Apa, Kyosuke, ho deixo a les teves mans. Que ho deixes a les meves mans? Però què carai? Ho veus? Ja t'ho deia. Hem d'anar que et treguin el queixal ara mateix o et pujarà la febre. Però para! Com que para? Bé, és que... Mira, és que en realitat no sóc en Kazuya, sóc en Kyosuke. Kazuya, fes cas del que et digui el meu pare, eh? Una amiga meva s'ha ofert a visitar-te com un favor. O sigui, que val més que et comportis, eh? Però és que jo... Li havia dit a la Yukawa que hi aniria, però... Ai, quin mal! Ja sé com es fa. A veure, la xocolata ja ha pres completament? De dalt a baix. Ja està llesta i la nata també. Perfecte!
Perfecte, doncs ara ja em toca a mi. Va, passa'm la nata, sisplau. T'encanten aquestes coses, oi? Fer la xocolata de Sant Valentí amb la persona a qui li vol regalar, o sigui jo. Trobo que és la mar de romàntic, saps? Té, és per tu de tot cor. Renoi, tu. Així és veritat que estàs... Sisplau, amor meu, oi que m'ho acceptaràs? És clar, i tant que sí. M'encanta. I moltes gràcies. Es pot saber què fas, burro? Ves en compte amb la xocolata del meu maco. Què? Estimo el meu maco. Ai! Sabeu quin dia és avui? No ho sabem. Doncs resulta que avui és el dia en què les nenes regalen una cosa als nens, sabeu? No ho sabem. Sí, home, és una cosa que es menja i comença per xu. Ei, company! Ja entenc que no hi hagi cap noia que hagi pensat en tu, però tampoc cal que passis el dia amb la canalla petita. Té tota la raó. Eh? Què? Com m'ho dieu a mi? Va, deixa de fer criaturades i vine amb nosaltres, que faràs tard, home, au, som-hi. A on faré tard? On vols que sigui? A l'institut, home! Va. A l'institut? Ah, hola, bon dia. Ah, hola. Avui has arribat molt d'hora, no? Caram, està bé això de fer un detall als clients per Sant Valentí. Que bé, a veure... Oh, Quieta, home. Em sap greu, però els tinc comptats. no me'n donaràs ni un per cada bé? En fi, suposo que és normal, no passa res. Què vols dir amb això? Doncs que em fa l'efecte que les noies com tu només en regaleu a les persones que us atreuen de debò. M'equivoco? Què? Però jo... Mm. Si els he fet pels... A mi no em vinguis amb històries, noia, que et conec. Què dius? Oh. Vaja. És que, com que regalem els bombons, he ratllat la xocolata desfeta del menú. Ah, esclar. Per cert, que no havia de venir en Kasuga a ajudar-te. Ui, ui. Doncs no ha vingut. De debò, no saps com t'ho agraeixo. Em sap greu haver-te fet venir un dia festiu. Au, va, que no et vull sentir més. Per què són els amics, si no? Sempre que vulguis res, ja saps on soc. No sé pas quan feia que no em trucaves. Anys i tot devia fer. Perdona'm, només truco per demanar favors, eh? Però t'he vist bé, com sempre. Ah, sí? Doncs mira que m'atabalen, la canalla. Quines penques. Amb l'excusa de la càries d'en Kazuya, el pare ha vingut a veure una amiga de fa temps, justament el dia de Sant Valentí. Té. És que me n'he recordat d'aquells anys. Bombons, oi tant! Quina època, oi? Érem molt més joves. Au, va, però si no has canviat pas gens durant tot aquest temps. Dona, tu també t'has conservat. Vull dir que estàs tan guapa com aleshores, o més i tot. Vaja, abans no les deies, aquestes coses tan boniques, eh? No faig res més que dir la veritat. Tinc pipí! Doncs au, vés al lavabo, però afanya't. No em penso quedar aquí ni de conya, que la Yukawa m'està esperant. Sigui com sigui, haig de trobar en Kazuya i canviar-me per ell de seguida. Jingoro, què saps en pare en Kazuya? Vull dir, que has vist en Kiyosuke? On, dio tu, en Tomita que va pel món dient que és un playboy només té 2 capses de xocolatines.
Mira que ens ho han dit un munt de vegades que està prohibit regalar o acceptar xocolatines a l'institut, però la gent ni cas. Com pot ser que el burro d'en Yamazaki en tingui 3? El tarat d'en Sanjiro té 3 calces. Calces? Heu tingut una idea fantàstica, de debò. M'agrada tant la xocolata. En voleu una mica? Tio, que aquestes xocolatines no són per nosaltres! Són per fer una ofrena al temple i resar! Perquè l'any que ve les noies ens en regalin a nosaltres, Jota! Komatsu! Deixa passar! Ushiko! Home, estimat! Per què t'havies de dir Ushiko? I tu? Per què t'havies de dir Humao? Ah! Ostres, tu on es deu haver ficat en Kazuya? Achim! Quines coses, però què s'han pensat que és el dia de Sant Valentí? Per nosaltres, que som tan sensibles, és un dia d'aquells que pateixes de valent. Tens tota la raó. Aquí el que ens hem de proposar és eliminar aquest costum tan cruel. Aquest ha de ser el nostre objectiu. Oi que sí, company? I tant, és just el que pensava. Ai, ho has entès, Kasuga? No ho entenc. Maku! Maku, t'estava buscant! Hola, per Déu! Però per què no m'has agafat? Maku... Però què et passa? Estàs estranya avui. Vaja, xocolata, que ja n'has menjat. Una mica. Que te n'ha donat una altra noia. Oh, això s'embolica. Val més que anem passant. Sí. Au, va! Digue'm ara mateix qui te l'ha donada. Jo que m'havia esforçat tant per fer-te una xocolata que t'agradés força. Espera, dona. Ai! Mira el que faig amb el teu regal! Miau! Com has pogut? Com has pogut fer-me això? T'ho diu! Hikaru! Ai! Ara veuràs! La Hikaru ja ha posat tot el cor i tu... Ja! No! Ja! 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 Ai! Kyosuke Kasuga. Quina barra. Què deu estar fent? Som-hi! A treballar, s'ha dit. Kazuya? No vaig trobar en Kazuya i no vaig poder recuperar el meu cos. Però com que jo li havia fet una promesa a la Yukawa, vaig anar a la Bakabu a ajudar-la. Volia ser amb ella encara que fos en el cos d'una altra persona. Té. És per tu. Els he fet jo. Gràcies a Yukawa. Vull dir, gràcies Madoka. Què passa? Que no t'agrada la xocolata? Sí que m'agrada, però és que... Doncs aleshores m'encantaria que l'acceptessis. Carai, noi, ja pots estar content. Si no ets un client, aquests bombons no te'ls donen així com així, Per favor. No hi trobo la gràcia. Ara ho entenc. La Yukawa em va demanar que l'ajudés per poder fer aquests bombons de Sant Valentí. Això ja és massa. Kazuya, que saps on és en Kasuga? Què? No.
Aquest tio és un impresentable. Ara aquí penso, em sembla que ha anat amb la Hikaru. Què? Així és amb la Hikaru? Sí. Hikaru? Què puc fer? El meu maco m'ha fet una cosa terrible! Però, calma't! Què puc fer? Va, dona, tranquil·la. Dan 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 dan. Uf. Ja està, ja tens el jersei net i planxat. I ara els pantalons, on t'has ficat? Això es complica. Haig de trobar en Kazuya el més aviat possible. Val més que em tranquil·litzi. Ara sóc un nen, o sigui que puc entrar en un lloc així sense problemes. Qui hi ha? Vaja, però si ets tu, Kazuya. Va, entra. Ens podem dutxar junts, si vols. No, jo no. No siguis tan tímid, va. Renoi, Kazuya, si eres aquí, t'estava buscant. Va, que t'assecaré els pantalons, no vull que et refredis. Ai! Mare meva! Ai, quina vergonya! Però què estic fent? Ai, quines coses! Què et passa, Hikaru? De què rius? És que... li he vist la... Au, va, Hikaru, que no veus que li fas passar vergonya? És que... és la primera vegada que veig una cueta. Per tu també és la primera vegada, oi, Madoka? Calla! Ves quines coses té la vida. Avui me l'han vista. De debò que ha anat així? Doncs aquesta vegada s'ha passat en Kasuga. Oi que sí? S'ha comportat molt malament, el meu maco. Tens raó, amb mi tampoc no ha complert una promesa que m'havia fet. Què? Que havies quedat amb en Kasuga, tu? No ho sabia. Què? No, i ara no volia dir això. Perdoneu un moment, escolteu. També pot ser que en Kyosuke tingui una bona explicació per tot això. Què? Potser sí, però per molt bona que sigui l'excusa es tracta del dia de Sant Valentí. Normalment no podem dir t'estimo a la persona que estimem, però avui li podem mostrar el nostre amor. No t'hi esforcis. Per més que li expliquis, no ho entendrà. Tens raó! Jo el que tinc més clar és que aquesta vegada en Kasuga la pagarà molt cara. Sí, aquesta vegada n'ha fet un gran massa. M'ha trencat el cor tant com l'estimava. Però, sisplau, mira d'entendre'l i no el castiguis. Això, no et passis. Ni parlar-ne, el que ha fet és imperdonable. Ui. Kyosuke. Kazuya? Què passa, que tens ganes d'anar al lavabo? Que vols que t'hi acompanyi, Kazuya? Què? No necessito anar al lavabo. De debò. Hola!
Yukawa, maca... Què hi és? Kasuga! Ai. M'han dit que en Kazuya és amb tu, el vinc a buscar. Hola, maco, sóc aquí. Va, puja. Hikaru! Ai, és veritat, ja no me'n recordava. Això que has fet és imperdonable. Ai, mare meva. Haig de recuperar el meu aspecte i mirar d'arreglar-ho. Kiyosuke. Kazuya. Ostres, tu, que no t'han tret el queixal encara. Maco. Kasuga! Vaja, així que t'amagaves aquí, Kazuya? És que l'haig de portar al dentista i no hi vol anar. Espera un moment. Em sembla que primer ens has de donar unes quantes explicacions. Això mateix, té raó, però mira, si em demanes perdó per allò que ha passat abans o em demostres que la culpa l'ha tingut algú altre, jo et perdonaré. Però què t'empatolles? Si ha passat el que ha passat ha sigut per culpa teva. Ho sento, maco! Ai. Burro! Doncs jo no et penso perdonar. Mira com m'has deixat la bufanda. Què significa això? Oh, si és de la Madoka, aquesta bufanda! Pots saber per què carai et comportes així, Va, vinga, tranquil·litza't. Per cert, que no m'has de donar una xocolatina. Encara no he rebut la teva. Perdona'm, el comportament del meu maco és responsabilitat meva i avui sembla que sigui imbècil. Aquesta d'avui no te la perdono! Ho sento, maco! Hikaru! Kazuya! Si em perdoneu... En fi, si ho dieu de debò, per mi perfecte, que en Kasuga ho acabi de netejar tot. I tant, t'ho deixa'l fer. Pel que es veu, el noi té moltes ganes de pagar tot el que ha fet avui. Però jo... Vinga, va, que la teva dona deu tenir moltes ganes de regalar-te una xocolatina. Què? Potser sí que tens raó, sí. Bé, me'n vaig. Bona nit. Al final, aquest any tampoc he rebut ni una sola xocolatina de Sant Valentí. Xocolata desfeta? Ara no et pensis el que no és. El que passa és que ha sobrat xocolata i per això te n'he posat una tasseta. Esclar. Quin desastre, ja m'havia marxat del cap. Caram, quina bona olor! Però si no vaig mal fixat, diria que havies decidit treure la xocolata desfeta de la carta, no? Què? Au, va, vés-te'n a casa d'una vegada. Bé, preneu-ho amb calma. Així, és un regal de la Yukawa. Jo tan sols banyo entre records molt dolços. Són records molt dolços. Veig l'estació dels temps llunyans.